ser. Santi! Santi! Que no us en recordeu que heu d'estar al balcó? Què feu aquí, colló? Va, vinga, cap amunt, que ens veiem bé de les cares. Cada any el mateix. Això no pot ser, Nosaltres tenim guió, ells no. Sempre se'n surten. Però tenen pressa, aquests de l'Ajuntament. Ara a l'hora de cobrar, corren de valent. Diables! Quin és el vostre ofici? No perdem el temps. Ja surten. Un aplaudiment! Què ha passat amb el reste del consistori, Santi, que us l'heu menjat? Quina poca il·lusió. 11 de setembre de 2013, 17:14 hores. Santi Soler encapçala la representació del Pla del Penedès a la Via Catalana. 24 de maig de 2014, 9 hores. Santi Soler ordena la penjada de la bandera espanyola al balcó de l'Ajuntament per la mort d'Adolfo Suárez. 13 de maig de 2014, 9 hores. Santi Soler ordena la penjada de la bandera espanyola al balcó de l'Ajuntament per la mort d'Isabel Carrasco. 21 de juny de 2014, 21 hores. Santi Soler assisteix i dona suport a la creació de l'ANC al Pla del Penedès. Santi, veig que al cervell hi tens un bon merder. Un dia et lleves independentista i el següent, botifler. Què collons et penses? Que no recordarem aquestes accions a les següents eleccions? Aviam, ha quedat demostrat que ets un cagat. I la Llanos de Luna, pels collons et té ben agafat. No em vull ni imaginar com et lleves de suat després d'estar somiant amb aquesta fúrcia, despenjant estelades del nostre país, ja que són l'únic poble del Penedès on l'estelada no s'ha penjat per res. Ara em diràs que ja n'hi ha una de bandera, del carrer Sant Pere, però aquesta no va penjar a l'Ajuntament. Espavilat. Vàrem ser aquesta colla de diables que de la nostra butxaca l'hem pagat. Una altra a l'entrada del poble van penjar, que a mans d'algun fill de puta espanyolot va acabar. Pobre desgraciat, tan amargat devia estar que la seva única distracció va ser robar l'ensenya de la nostra nació. L'ANC la va tornar a penjar i la mateixa rata rossa espanyola i amb el seu gosset faldiller ens la va tornar a despenjar. Què collons us heu pensat? Viure el pla i l'estelada no estimar és com ser puta i no saber cardar. Perquè ho sapigueu. Perquè ho sapigueu. A Catalunya hi sobra merda i a Espanya hi falten fems. Veient tot això, els diables regalem al nostre municipi aquesta magnífica i nova estelada. Fins dilluns, Santi, aquí la volem ben penjada. I a partir de dimarts, a la plaça de la Font de l'Esteve, la volem ben plantada. He dit. Temps enllà d'haver passat la festa major, algun o alguna habitant del nostre poble li va començar a picar el crostó.
Enfadada, enutjada i en plena tensió, la senyoreta es decideix a enviar una carta. I no a la Font de l'Esteve, no, no us penseu pas. Sinó a una gran publicació, perquè tot el Penedès sapigués de la nostra actuació. I la veritat és que t'haurem de donar les gràcies i pagar-te el favor amb unes quantes vaques, o bous. Ara bé, a mi em sembla que hi ha un article a la Constitució que dona dret a la llibertat d'expressió. Els diables som dolents, anem calents, necessitem cagar-nos en Nostre Senyor, en la Verge i en la puta gent. I com que l'any passat ens vas inflar el colló, ara et tocarà aguantar el rapapolvo, callar-te i amorrar-te el piló. Per començar, no entenc com et van poder publicar. De fet, la qualitat de les cartes al lector ja dona a entendre que la Fura és una bessura de publicació. La gent que envia les cartes d'opinió ja es veu que han tingut problemes per acabar l'EGB i són els que cada divendres compren la Fura i el cargol a Cal Forner. Farem una anàlisi a fons d'aquest escrit. Aviam qui té la raó aquí. 666 faltes d'ortografia. Conceptes malinterpretats i amb mala redacció. Sintaxis inconexa, lèxic retrògrada i corcó, una argumentació gens pròpia del segle XXI i que recorda a la puta Santa Inquisició. Diable soc d'aquest ball, diable soc qui seré, i en Déu i en sa puta mare sempre més em cagaré. Santiago! Ai, Santiago, resta de govern. Què collons us passa que no foteu res? Qualsevol imbècil que va assistir a la reunió de valoració va veure que se us veia el llautó. Pel que es va dir a la sala, sembla que el poble funcioni i vagi rodó. Però a mi i a molts més no ens dóna pas aquesta sensació. Està clar, podria anar pitjor. Quan fem una reunió amb tu, sembles un escrivent. Molt a apuntar a la llibreta, però la gràcia seria que després ho fotessis en funcionament. Va, cantinfles, apunta! Em toca molt els ous en llançar la brossa. Has fotut tots els contenidors a les afores del poble. Vols dir que tu vas pensar gairebé això? La resposta ja te la dono jo. Doncs no! Si vols, et dono també la solució. Contenidors davant de casa teva i a llançar la brossa amb il·lusió. Ai, Santiago, si quan et vas entrar d'alcalde ja t'ho vàrem dir. El terra del poble està ple de forats i allò no es podia pas resistir. Ens vas escoltar i el poble vaig mig al faltar. Però el batxe de les escoles no el penses pas arreglar? Cago en tot cada cop que passo per allà. Plas! Els collons a terra ben enganxats. Vols dir que no es pot fer alguna cosa més baix? Busca la manera de que els vehicles no quedin destrossats. Va, apunta-ho a la llibreta i que no quedi aparcat. Santi, que ets un apalancat? O vas morat? Vinga, va, tu has apuntat bé això? Doncs au, torna a estar atent. La senyalització, que segons tu has millorat, a mi em fa vomitar. Però, que no vius al pla? Què coi són tots aquests prohibits aparcar? No t'enganyis, el pàrquing que has fet no acaba de funcionar. Tu creus que sí, segueix somiant. I ara, després de la festa major, diu que comença la gran prohibició. Prohibits aparcar en els carrers centrals. Jo penso aparcar on em surti dels genitals. I els paperets de l'aparcament, una altra idea de dement. Quina vergonya, quina pèrdua de temps. Espera que s'executi l'ordenança i començaran els accidents. I tu? Sí, tu. Ai, veí del Pla. Segur que has sentit i has xerrat sobre les activitats que es fan al poble. Però malparit, en cap has anat? D'activitats n'hi ha de tot tipus, per diferents sexes i edats. Alguna d'interessant. I a més, n'esteu tots enterats.
Tardes de cinema, gincames, curses, teatre, xocolatades, visualitzacions al Barça, algun cal de concert. Ai, però en tot, el mateix èxit. Arribes allà i està tot ben desert. No assisteixes als eventos ni que et matin. I quan estàs davant de la taula, sembla que et tornes boig en tant de menjar gratis. Per saber quan hi ha activitats, ja sabeu. Pregunteu als gorreros que n'estan ben informats. Mengeu i gaudiu. Animeu-vos, que l'any vinent hi ha eleccions i anirem als mítings a fotre'ns com a tuixons. Ai, no us voleu assabentar. Aquest poble està acabat. Hi ha pocs actes interessants. I com la gent està orfa de diversions, cada any per aquestes dates ens distreuen amenaçant amb fotre plets amb aquests pobres diablons. Santi, arregla aquest desgavell, que d'amenaces n'has de... L'any passat, els gegants vam elevar. Tampoc us vam animar? Que vareu decidir plegar? Ai, no, que en aquesta carca població el que costa trobar col·laboració. Santi, Anna, Tita Gorda, Massana, Tetes, si teniu collons, traieu-los a ballar de puntetes. Perquè si no els feu ballar ara i aquí, quins collons que els hem de fer venir des de Sant Quintí? Santi, què els hi fas a les dones del teu govern que demanen a crits per entrar a l'infern? Anna Rosaura, carinyo, per què no et tornes a presentar? Per què no et tornes a presentar? No tens res a comentar? Segur? Ai... Els diables en els versots et deixem ben parada. I ara vens tu i ens deixes a l'estacada. Però segur que algú omplirà el teu forat. A casa al Figueres i a l'Ajuntament, qui ho sap? Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Santi, no deixis de ser polític, sinó de qui me'n fotré. Mayor. Santi Soler, millor porter del món. Pere Sogues, el segon. Patata, tercer. Els tres formats a la Pedrera del Pla. Els tres fets aquí, com Mixones, Dani Roca, Guilero, Trencacames Sabater, David Amigó, Germans Matías, Raül, tots fets aquí. I en Pere Badia, el que molts... I el Pere Badia, els que molts consideren el millor entrenador del món. Què? Nascut a Calent de l'Èsio i format als camps del Penedès. Te n'adones? És possible que haguem tingut el millor equip de jugadors d'ollits de la història i la majoria engendrats aquí. Què tenim? Què tenim? Tenim la serra d'Aglera amb pudor de fems a l'hivern. Tenim 250.000 hectàrees de vinya des de les Parellades fins a Sabanell, amb 336 dies de sol a l'any. Tenim la Creu, els Plàtans, la Font de l'Esteve, la Palanca, la Font de Cal Fontanals, tenim l'Ajuntament i, de moment, el campanar. Fet amb un senyor d'aquí, amb els quartos d'aquí. Tenim totes les coses boniques que va fer el Ramon Colomer. Tenim els croissants de Cal Suat. No vegis com entren quan vas morat. I tenim un munt d'històries del Pere Carnisser i el Pep Roig. I els poemes de Josep Bruna. I per descomptat, tenim i sempre tindrem present el toc de timbal del Paret i el so de la gralla d'en Cisco. Tenim coses que només nosaltres tenim. El nàufrag i la Cruella de Vil, el Homer i l'alcalde Quimby, el fantasma, el Rafel i el jet gorrista. Tots ells patrimoni de la nostra humanitat. Tenim la depuradora als plàtans, el batxe de les escoles, campanes que no sonen, 50 busos per anar a Vila i tornar i un meravellós poliesportiu. I tenim els marmitons, els millors cuiners del món. Fem plats increïbles que només es mengen ells. Coses nostres, coses bones que tenim.
l'altre dia anava cap a casa amb mon pare i unes llums em van canviar la cara. Què són aquestes llums blaves que m'estan enlluernant? Un club? Una rave? Una fiesta brutal? Oh no! És un control policial! I els cabrons estan parant. Espero pacientment el meu torn i quan em toca comença l'acusament. Els papers, el seguro. Va vostè begut? Em pregunta el molt banyut. Consumeix drogues? I jo penso, malparit, a veure si me les trobes. Té l'ITV passat? Encara em pregunta el molt desgraciat. El molt porc m'ha registrat i no m'ha trobat res. Això és el que té ell al cap. Res de res. Tu, cap quadrat, deixa de tractar-me com un delinqüent, que el ciutadà d'aquest estat policial cada cop n'està menys content. Ja no ens fa pena veure els policies sagnar, i és que tots hauríeu de rebentar. Ah, i què en penseu de les noves sancions d'alcohol i estupefaents? Això sí que us farà posar ben calents. Anar a prendre una copeta de cava? Prendre una ampolleta de vi amb els amics? Fumar-te un porrete? Anda, va, como los niños de San Ildefonso. Ai, l'equip femení, ai, ai, ai! La dona de l'entrenador sempre juga, cara dura. És diumenge pel matí, la ressaca apreta i no puc dormir. Del carrer del camp de futbol em ve una remor. Què són aquests crits tan aclaparadors? Són les dones del futbol femení. Intenten jugar i no ho acaben d'aconseguir. A l'entrar em ve el sol de cara. Em fico la mà per tapar-lo i... Carai! Què és aquest panorama? M'agafo un quinto a la barra i vaig tirant cap a la grada. Per cert, bastant descuidada. Quan m'hi assec, em ve al cap al calendari. Hòstia, quin calvari! Això és tortura a la població. No em serveix ni per fer-me una puta masturbació. Si us plau, l'any que ve no ho torneu a fer això. Creieu que sabeu fer funcionar el Photoshop, però en viu perdeu tot l'atractiu. No totes, no totes. Hi ha unes quantes jugadores que posaria mirant cap a les Azores. Però no podeu amagar els retocs amb el Photoshop. Fins i tot ho veuria aquest miop. I és que entre estirades de cabells, insults de tot tipus, tetes amunt i avall, collons, estic fart de veure córrer tant detall. I anar mirant, estic pensant en tenir un desliz i em pregunto si mai podré tenir un final feliç. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré, i el calendari del futbol femení mai més ni miraré ni compraré. Iep, nano, que aquest any hi ha notícies fresques, que hi ha moltes novetats en els negocis de la nostra localitat. Que diu que l'Espirino s'ha vengut al xiringuito i a sobre el tio queda com un senyorito. Fes una mica de dieta i deixa els ganxitos. Després de fer tantes manegades per obrir el magatzem, et deu haver quedat una bona jubilació, maleït blasfem. I ara sí, aquest cop Miguelín no te n'escaparàs. Quin garito més cuco que t'has muntat per fer unes tapetes, uns bocates, uns pollos a l'ast. Però què dic? Si aquest pare és un cau de madrilenyos! Michelin, que sapeu el plomero, colla de xarnegos. Escolta, però que no te n'has assabentat?
de que la gent ja no va a cavall. Yeah! Quina quadra que has muntat! Que el carrer queda estret amb tot aquest percal. I ara? Per on han de passar els camions del Trabal? Sí, clar, i davant del garito, prohibit aparcar. Au, Santi, vés a cagar. I sempre hem sentit que s'ha de promocionar el negoci. Santi, què us has donat perquè facin aquest despropòsit? Aquest pas tindrem el burrista servint kebabs. Per això, Santi, amb les teves ajudes, també volem muntar un negoci. El Diables Club Saner, on les putes som els diables i les paga l'Ajuntament. Per començar, com els grans clubs, necessitem fer fitxatges i abans de mirar fora fixarem placa de la vora. Senyoretes d'Elna i les del futbol femení, quan ens pagaríeu per posar-vos mirant a Sant Quintí? I moltes més novetats al nostre municipi. Resulta que van inaugurar una fruiteria i al mateix temps una perruqueria. S'olorava el fracàs des del principi. La fruita del Pla Vital en feien el lavabo com cal. Pebrots pansits i fruita ben madurada. No sé què és pitjor, si això o la batucada. I en uns moments acabarem aquest versot. De cada 5 talls de cabell, un massatge a l'escrot. És una perruqueria que marca l'estil de tot el municipi. I per això, els diables ens apilem els ous seguint aquest principi. Els runners. Heu passat dels 30 tacos i voleu seguir igual de macos, però si us heu tornat uns toixons, doncs au, a buscar solucions, tots a córrer com a cabrons. I és que tants croissants a cal suat i tots aquells quintos que us heu tragat comencen a passar factura. Què se n'ha fet d'aquella figura? Us heu tornat engordos, calvos i pudents, i els polvos al llit ja no són tan potents. Així que, camí de la creu enllà, de lluny et veig tot motivat, però quan m'acosto a tu, si no et pots ni aguantar. Què et pensaves, flipat? Que les bambes del Decathlon et farien volar? Estimat desgraciat, no esperis conèixer cap mossa corrent pels camins del Penedès. Les trobaràs ballant zumba, tot intentant perdre pes. Dilluns i dimecres, quan pujo al local, em fiquen al cap com un timbal. I és que aquesta merda de reggaeton és mortal. A totes els hi cau la bava amb el monitor sabrosón, el que pagarien les molt marranes per muntar-li una bona bacanal. I sabeu que al Pla s'ha posat de moda sortir a caminar? Que si caminar des del centre, que si caminar des de l'Elna, les 4 mames que hi van cada migdia, podria muntar un centre d'alt rendiment. Sapigueu que entre el solari moments i tant de moviment, la gent del Pla semblarem els artistes porno del moment. Ja tornen a pujar el llum i l'aigua, la factura del telèfon pels núvols. Puja el transport públic i puja el paro també. Tot per tornar els deutes i omplir les arques de l'Estat. Els diners que molts polítics, monarques i banquers han robat. La llista és ben llarga. Quasi tots els partits polítics tenen el seu paladí. En aquesta competició tot val per tal del poble oprimir. Per Convergència, el Millet. Bárcenas pel PP. Els socialistes són un bon esquadró. Lo dels ERES se'n va més enllà de Plutó. Ara els banquers,
Uns tios amb traje i corbata, però amb ànima de rata. Ens enganyen amb plans d'estalvi, accions i preferents per tal de clavar-te les dents. Especialment els del Banc Sabadell. Imagineu-vos com són els mamons, que per qualsevol transacció et claven les seves comissions. Si un xec vols cobrar, una altra comissió els hi hauràs de donar. I si un dels seus pisos vas comprar o llogar, puf, millor no parlar. En una cova vas anar a parar. I Bànquia, us en recordeu? Me cago en Déu. Bànquia, la penya més rància. I la Caixa? No hi treballa la infanta? La molt manta. Sí, la família reial s'hi ha volgut apuntar. Les infantes i els gendres del rei de braços creuats no s'han pogut quedar. I el rei? Abdicat! Caceries, regates, desfiles, viatges de gala, esquiades, de neu i de les altres. Que abdica! El fill de puta gust s'ha quedat. Un fill diu que té mentider. El monarca abdica perquè tantes esquiades un mal de cap s'han tornat. A quantes eugues haurà inseminat? Ara, dos pretendents al tron s'han presentat. El primer, el fill de la famosa Corina. I atenció, Albert Solà, el que hauria de ser el primer monarca català. A Espanya, apa que ho permetrà. Abans, la sarsuela fan explotar. I per no parlar de l'Ingrid Sartiau. Ara, tots per entrar a Palau surten del seu cau. Banquers, polítics, monarques... Els diables tenim la solució. A tots aquests fills de puta els fotríem al parador. Aquesta Setmana Santa un estrany esdeveniment va passar, que molts d'aquest poble ni us vau assabentar. Una colla de cinquantons van llogar la sala del centre per celebrar un aniversari i de pas els hi rebentés el fetge. Molt el colze devien empinar aquells cinquantons, perquè aquell aniversari a uns quants els hi va tocar els collons. En un moment donat, els il·luminats treuen a la Verge Llibertat i muntada sobre una valla de l'Ajuntament cavalcava lleugera sobre el vent. «Viva la Virgen!» cridaven mentre el porró li donaven. Con la saeta al cantar, al grito de los gitanos, siempre con sangre en las manos, siempre por desenclavar. Tal va ser l'escàndol que es va muntar que una vella van fer cabrejar. Semblava la festa del Rocío en aquell carrer. Ja us podeu imaginar quin merder. Però d'algú va servir? Doncs sí! Veure la Llibertat patrullar, els socis del centre van animar i al cap d'uns dies la façana es va pintar. I ves per on? Els diables, la iniciativa ens va agradar. Avui aquesta verge ens la volem quedar i la llibertat diabòlica l'hem d'anomenar. Anem a voltar fins que ens demani parar. Cofraderos, esteu a punt? Cabrons, poble del Pla, ens n'anem a patrullar fins l'any que ve i el que us diu aquest cabró és que visca la festa major!
Bravo.